L'espai Lluís Ribas ha acollit fins fa uns dies l'exposició solidària 19 som i a truites per Ucraïna, una mostra que reunia 19 artistes de reconegut prestigi i que havien donat obres seves amb l'objectiu de recaptar fons per enviar a Ucraïna. Doncs bé, dels 17 quadres donats pels artistes participants, se n'han venut 14 i, per tant, s'ha aconseguit 10.650 euros. La totalitat dels diners recaptats han estat destinats a la Creu Roja per Ucraïna. Les pintures que s'exposaven estaven a la meitat del seu preu normal de mercat perquè, en aquest cas, no hi havia comissions de la galeria ni despeses de cap mena, ja que tothom va col·laborar solidàriament. Des de l'espai Lluís Ribas afirmen que estan molt contents d'haver pogut ajudar en aquest país que està sofrint aquesta barbària i donen les gràcies a tothom que ho ha fet possible. Sembla que el món no està tan perdut.